Des d'Esquerra Unida a Biar volem fer les següents reflexions sobre els passats plenaris ordinaris de l'Ajuntament pel que fa als mesos de juny i juliol. Entre altres, l'oposició es va mostrar crítica per l'aprovació de diferents crèdits extraordinaris que podrien haver figurat en el pressupost municipal, lamentant que l'equip de govern no arrisca. Des d'Esquerra Unida no només entenem que hauria de ser així, sinó que el pressupost municipal hauria de ser realment participatiu, com està ocorrent en localitats pròximes, ara com Banyeres de Mariola, on el veïnat pot decidir sobre una part de la partida destinada a inversions per proposar i aprovar majoritàriament on s'han d'invertir els diners del poble per millorar-lo entre tots i totes. L'estiu ens porta tot un seguit d'activitats amb la col·laboració del consistori local, com no es podria entendre d'altra manera. Cal dir que la majoria d'iniciatives culturals són gràcies al teixit associatiu local Biarut. Música, art, pintura, ball, tradicions, són gràcies als veïns i veïnes que ocupen part del seu temps lliure en impulsar-les. Un treball que en tot cas hauria de vindre des de l'Ajuntament.